Hola, què tal? Bon divendres! Encara en el cap de setmana que de moment ha de ser tranquil, però amb molts moments de núvols, també de boires, de mala visibilitat i unes temperatures no especialment baixes. També, novament, veurem al cap de setmana sortides i postes de sol molt maques, com per exemple aquesta posta de sol de Santa Pau, una imatge que ens envia la Júlia Flores, un cel ben encès que, per exemple, aquesta tarda el tornarem a tenir. I és que els núvols prims seran presents al llarg de les immediates hores de divendres. Núvols descafeinats en quant a pluja, però en qualsevol cas els tindrem ben freqüents al nostre cel. Pel que fa al dissabte, un dia força brut. Començarem amb molta boirina, boira, mala visibilitat, temps carregat i humit, molta rosada, i núvols que mica en mica s'aniran trencant, però no desapareixeran del tot. Per tant, un dia completament blau i radiant no el tindrem, per bé que a partir del migdia les clarianes sí que sovintejaran més a la Garrotxa. I les temperatures, que seran més o menys com les d'aquest divendres, màxima al voltant dels 13 graus a Olot, 13 graus també a Montagut, una temperatura de 12 graus de màxima a les Planes d'Hostoles, tot després d'un matí, de fet d'una nit, que no serà gaire freda, unes mínimes que estaran entre els 2 i els 4 graus aproximadament, 4 graus de mínima a Besalú, 2 a Olot, també 2 graus a la Vall de Bianya, això el dissabte. De cara a diumenge, unes temperatures que pugen un palet, a la tarda una altra vegada fregarem els 15 graus de màxima, no gaire més enllà, i novament el diumenge despertarem amb molta boira, a les valls, un ambient carregat, però seran núvols que es desfaran de seguida. Per tant, a partir del migdia de diumenge, el temps quedarà força més tranquil i força més serè i radiant, sobretot en zones elevades de la comarca. Ja diem que amb tarda que acabarà sent molt més confortable que no pas dissabte. I a la resta de la demarcació, un cap de setmana que es presenta amb força núvols el dissabte, sobretot enganxats a la Costa Brava, també molta boira a la Vall del Ter i a Osona, i de cara a les tardes, tant de dissabte com de diumenge, temps més assolellat i més suau, especialment el diumenge amb el gir dels vents cap a Garbí. I les últimes hores, aquests núvols que en algun moment han estat fotogènics, aquestes cabretes que podia copsar en Josep Pujol des d'Olot, el cel cabretes, el terra pastetes, en aquest cas no són preludi de pluges, sí de boires, i també aquestes boires, aquesta mala visibilitat i aquesta inversió tèrmica que copsava molt bé en Josep Maria Costa des de l'ermita de Sant Sebastià, a Osona. Aquesta fumera que no pot progressar perquè el matalàs d'aire calent que tenim és força evident. Per tant, situació anticiclònica, situació que ha de seguir els propers dies sense cap mena de pluja a la vista. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.